En principi considerem que atendre al comitè d'empresa de Radiotelevisió Valenciana i fer una reunió amb ells, jo crec que és un pas endavant en relació a l'anterior direcció. Però bueno, jo crec que és un poc pront per a valorar i per a dir si ho estan fent bé o ho estan fent mal. Segurament cometran els mateixos errors que Jara va primer, que Pedro abans, però en principi jo crec que és pront per a valorar. Això sí, considerem molt positiu que per lo menos s'hagin reunit amb el comitè d'empresa dels treballadors. La desfeta econòmica i el balafiament de la radiotelevisió pública valenciana ha passat, sens dubte, per una mala gestió. Però avui també estem reivindicant un just finançament. Seria una part de la solució per a esta nova etapa en la radiotelevisió pública? A veure, jo crec que cal un millor finançament, però el que està clar és que si els gestors no canvien els seus mecanismes de control i de despesa, jo crec que tot pot continuar igual. Però bueno, confiem que això canvia.